Déu-n'hi-do com s'han enfilat les temperatures màximes aquest dilluns a bona part del país. L'ambient pràcticament ha estat de plena primavera, però abans de repassar la situació meteorològica, comencem amb un parell d'imatges que ens han fet arribar. Degut als núvols que han anat circulant al llarg del dia, hem pogut veure aquesta sortida de sol, per exemple, a Aguiló, en aquest punt, a Santa Coloma de Queralt, o, per exemple, també aquests altocúmuls que circulaven a alguns punts de l'extrem nord-est del país. Ara sí, repassem les temperatures màximes. De fet, la majoria, a bona part del país, també al Pirineu i al Prepirineu, s'han acabat movent entre els 15 i els 20 graus, però atenció, ja que en alguns punts del terç sud del país fins i tot els han arribat a superar i han arribat, per exemple, a 22 graus a la mateixa ciutat de Tarragona. Amb les imatges del satèl·lit Meteosat veurem com han anat creuant aquests núvols alts i mitjans d'oest a est, i sí que al llarg de la tarda els núvols s'han fet més importants, més gruixuts cap al terç nord del país i també cap a l'extrem oest del territori. Fins i tot s'han arribat a escapar alguns primers ruixats. En quant a la situació de cara a aquest dimarts al matí, doncs parlarem de la possibilitat de matinada d'algun ruixat a les comarques del sud de Girona. Desapareixerà ràpidament, quedaran alguns intervals de núvols, moltes estones de sol, sobretot a la meitat sud, i la nevada cap a l'extrem nord del Pirineu. Atenció al vent de mestral, que s'anirà reforçant sobretot a la meitat sud del territori, i continuarem amb una situació molt semblant a partir de migdia i al llarg de la tarda, encara amb aquest vent de mestral destacable, intervals de núvols sobretot a l'interior i la nevada cap a l'extrem nord del Pirineu. De fet, davant aquesta situació meteorològica, el Servei Meteorològic de Catalunya ha emès un avís per vent fort, sobretot durant el matí cap a la meitat sud del país, i a partir de llavors també en punts elevats del Pirineu i del Prepirineu, on s'indica la possibilitat que les ratxes màximes superin els 90 km per hora. I atenció també a la nevada cap a l'extrem nord del Pirineu, ja que puntualment podria arribar a superar els 10 centímetres per sobre de 900 metres. I de cara als pròxims dies, doncs atenció a la nevada entre dimecres i dijous al Pirineu, també alguns punts del Prepirineu, amb unes temperatures que de cara a dijous potser remunten una miqueta. I de moment això és tot des del Servei Meteorològic de Catalunya.